Ja està obert el termini de preinscripció per a cursar els màsters oferits per la Universitat Politècnica de València per al curs acadèmic 2015-2017. L'oferta de títols inclou els màsters habilitants necessaris per a l'exercici de les professions regulades d'enginyeria i arquitectura. Per al curs 2015-2016 tenim una oferta de 71 màsters, hi ha alguns que són interuniversitaris, concretament 8, i un màster Erasmus Mundus. Això és un poc l'oferta que tindrem per al curs vinent. La preinscripció, oberta fins al 19 de juny, ha de realitzar-se a través d'un formulari electrònic, l'enllaç del qual es troba a la pàgina principal de la web www.upb.es. El termini extraordinari per a aquells màsters amb vacants s'obrirà la segona setmana de setembre. El termini de preinscripció comença el dia 1 de juny i arribarà fins al 19 de juny. Els resultats d'eixa prescripció i l'adjudicació definitiva de les places es produirà el 24 de juliol. No obstant, enguany tenim una publicació provisional de resultats perquè els interessats puguen conèixer en tot moment l'estat de les seues sol·licituds. Des del moment que el màster hagi validat la seva sol·licitud, l'hagi valorat, ells rebran la informació de quin és el seu estat provisional per tal que coneguin com està la seva sol·licitud abans de que es produïsca l'adjudicació definitiva el 24 de juliol. Els màsters tenen un cost de matrícula subvencionat i regulat a nivell estatal i autonòmic. Els alumnes poden sol·licitar les beques que otorguen l'Estat, la Generalitat i la pròpia Universitat Politècnica de València.